Des del moment que el govern d'Espanya planteja i obri la possibilitat, hem de plantejar un nou marc, un nou model de finançament on canviïn aquest infrafinançament històric que té Balears. Nosaltres sabeu que demanam que puguem tenir més autonomia fiscal per tenir més corresponsabilitat fiscal i, per tant, també poder complir en les polítiques públiques que ens corresponen com a comunitat autònoma, en les competències que tenim. En les aproximacions entre capacitat fiscal i necessitat fiscal, l'equilibri ara s'ha de desplaçar cap a capacitat fiscal i en principis d'ordinalitat i en anivellament d'alguna manera limitat i monitoritzat i controlat. Això són les premisses bàsiques. Si acceptam el principi d'espanyols que viuen a les illes i que paguen només a l'Estat i l'Estat transfereix a les institucions que representen en els illencs de manera més o menys discrecional, com està passant ara, això no té res a veure amb federalisme fiscal. El federalisme fiscal, repeteix, és quan els doblers que paguen els illencs, que són sempre les persones que paguen els impostos, també en tot o en part nodreixen d'entrada les institucions que els representen.